Doncs avui hem vingut a espigolar un camp d'un productor que ens va trucar perquè tenia alguns productes que no eren comercialitzables per la seva forma, pel seu tamany, i nosaltres venim aquí, recollim els aliments i una part els canalitzem cap a alguna entitat social i l'altra part els transformem. Són productes que són imperfectes, que són lletjos, però que en definitiva són igual de bons. És una iniciativa que impacta i connecta sobre 3 problemes de la realitat actual, que és el malbaratament alimentari, la manca d'accés a una alimentació sana, saludable i nutritiva d'alguns col·lectius que es troben en situació de vulnerabilitat i la manca d'oportunitats d'aquests col·lectius. Una part d'aquesta recollida la canalitzem cap a entitats socials que donen accés a alimentació, mesurant sobretot l'impacte que té aquesta donació d'aliments frescos amb la dieta i els hàbits de consum i de vida sana i saludable d'aquests col·lectius. I l'altra part d'aquesta recollida la canalitzem cap a transformació. Nosaltres tenim 4 línies de productes que són marmelades, cremes, sucs i salses que es comercialitzen sota una marca que es diu És Imperfect. En tot aquest procés, tant amb la recollida, donació i transformació, participen col·lectius amb risc d'exclusió social. Nosaltres el que proposem és un model productiu que incideixi sobretot amb la dignificació de les persones i amb la sensibilització vers un tema candent com és el malbaratament alimentari d'una manera transformadora, inclusiva i participativa.